Des del Partit Popular avui reivindiquem que els lleidatans tornin a recuperar les seves places. Jo que faig una campanya molt propera parlant amb la gent de Lleida, se queixen que en aquest moment tenim unes places patera. És a dir, les places com per exemple aquesta de l'auditori es queixen moltíssim de que abans portàvem els nens al sortir del col·legi, les mares i les àvies, i ara no ho podem fer perquè hi ha conductes incíviques. És a dir, hi ha nois que juguen aquí a pilota i a més hi ha baralles entre gent jove que fan que les mares no vulguin vindre aquí amb els nens. Per això nosaltres proposem la figura del guàrdia de barri a tots els barris de la ciutat. Un guàrdia de barri que pel matí estigui als comerços i que a certes hores, quan se detecta que hi ha problemes a les places, passin per les places per donar una imatge dissuasòria a les persones i que els lleidatans tornin una altra vegada a gaudir d'aquestes places.